A continuació, aquesta part d'avui, d'aquesta marató, sentirem 3 números de flamenc fusió. La companyia està formada per na Lola, na Susana, n'Alberto i en Marc. És una jove companyia, nascuda l'any 2011, que espera agradar en el seu cos, en la seva música, la seva dansa i seguir fusionant per sempre. Un gran aplaudiment per a aquest grup.